La sensació d'una visió, una mena de visió. A més que el mitjana sempre m'ha donat Bueno, aquesta exposició presenta una novetat en la meva obra, que és la introducció d'elements arquitectònics, que d'alguna manera volen posar dintre de l'obra elements geomètrics que em permeten treballar amb superfícies més planes i sobretot em permeten sortir una miqueta de l'organicitat de l'obra anterior, amb la que només hi havia paisatges, figures, etc. Thank you.